'Cause we're gonna have a good time tonight. We're gonna throw the sparks in the fire. We'll dance until the night turns to light. 'Cause baby tonight is just us, us, us. You and me, us, us, us. Tonight is just us, us, us. You and me, us, us, us. Tonight is just. El presidente José Queralt. Un aplauso. Pero la banda de la fallera Machor está, señor mío. Ahí. Ahora, el nostre president farà entrega de la banda de Fallera Machor a la senyoreta Maria Alcover. Ara continuarem en les retxines i els fallers majors. Retxina del futbolí, la senyoreta Sabrina Mugi. Vale. I el faller d'honor del futbolí, el senyoret Miguelete Martínez. Miguel. No pega la señal. No sepa. A veure, la retxina del Villar 2015, la senyoreta Lídia Bella. Com no està en substitució i serà la monitora de l'espai jove, Alba Muñoz. Y el faller d'honor, el interminable cansinet Roberto Murillo. Retxina i faller del futbolí, podeu anar al vostre lloc. Girarse por la grabación. Yes.
Faller d'honor i Regina del Pimpón. Regina, la senyoreta Alba Lliso. I faller d'honor l'excel·lentíssim senyor José Ramón Gómez. A veure, seguim per la Regina de la Huia, la senyoreta Lucía Póveda. I el faller d'honor Michel Forner. Una volta quan tornava el tio Pep de l'Horta es va trobar de casa. A continuació, Per l'escaleta es troba un senyoret. la Regina dels Jocs de Taula, la senyoreta Elia Escrivà. Relaxin, relaxin. Si contento e Cicciona s'ha comprato una romana pa' besarse le maneras. I el faller d'honor Mohamed. Per los 15 furo, per 3 una pipa, per 4 una guitarra, per 5 una chica. El puro pa' fumar, la pipa pa' lluir, la guitarra pa' tocar y la chica pa' dormir. El faller d'honor de la Globotà, el senyoret Josep Parra. Me da igual. Igual que Lila Pache. ¿Carmela va? I la nostra Regina, la senyoreta Maria José Gómez. A veure, tenim ara, en compte de Regina i faller d'honor, dos regines, vale, del ninot indultat. Una, la primera, Fàtima Moujib. Y la señorita Ainara. A ver, la nostra cor d'honor, Paquito de la Osa.
Ara les retxines solitàries, perquè no l'aguanta ningú. A la retxina de la falla, la retxina de la falla, Lea Cartagena. La retxina de la Play, la senyoreta Nayara La Cuesta. I la retxina de les redes socials, la senyoreta Núria Gascó. Ara, la última banda, a la nostra portadora de l'estandard, la senyoreta Estela Revenga. Ara, la portadora de l'estandard començarà la volta honorífica a la falla, seguida dels fallers i dels retxinos i retxines i la comitiva real. Al fotocol, al mig, faller, no te va a costar, A ver, rechinos, rechines, fallers, fiquemos ahí. Tenim problemes d'última hora. No sé si acaba la
guardiamonos igual, para enterrar la plaza, la bonita papal. En la reta le faltaba una manzanita y un botón, el DJ mostraba Don Joaquín, el director. Una volta quan tornava el tio Pep de l'Horta es va trobar de casa oberta la porta. Pujant per l'escaleta es troba un senyoret que ha obert la bragueta i ensenyava el cacauet. Perché Cicciona sta comprando una romana pa' pesarse les mamelles con contesta la setmana. Si vols que te la passa posa panza cap amunt i veuràs que vols seguir que t'estemporà del cul. La manzanzón i acaba sent on anirem al postiguer. La manzanzón i acaba sent on anirem al postiguer. Los 15 es un puro, per 3 una pipa, per 4 una guitarra, per 5 una chica. El puro va fumar, la pipa va lluir, la guitarra va tocar y la chica va dormir. No la mirem, al postiguer, la manzanzón, i acaba sent on anirem al postiguer. No me tiré un... ¡Más clics! ¡Diablos no! Que tengo miedo. ¡No flotas! Para animar, si sueñas con hallar un nuevo amor, un buen consejo aquí yo voy a darte. Ven a Palencia sin tardar, porque sus fallas te van a embrujar. Un fort aplaudiment per a la falla i per als artistes fallers que l'han fet possible, per favor. Valencia falla en lo mejor del mundo entero, por su alegría, arte y saberlo. Cuando te vayas no olvidarás jamás. Valencia falla.
que me quieres.